Diuen que fa molts i molts anys, en un país molt llunyà, en un palau, hi hagué un rei que va voler casar la seva filla. Ella no ho volia, però el pare va insistir tant i tant i tant que al final la noia va posar una condició. «Mireu, pare», li va dir, «si voleu que em casi, aquell qui hagi de ser el meu marit m'haurà de portar una estrella que mai ningú no hagi vist abans». I el rei va fer un edicte i va córrer la brama per tot arreu. I a partir d'aquell mateix instant va començar a arribar gent de totes bandes intentant portar aquella estrella que mai no havia vist ningú a la princesa. I venien astrònoms i amb els seus telescopis li ensenyaven estrelles tan llunyanes que mai cap ull humà no les havia vist. Però la princesa responia que vos l'heu vist primer que jo. I un rere l'altre, tot i que portaven tota mena d'enginys, no se'n sortien de poder portar a la princesa una estrella que mai no hagués vist ningú abans. Fins que un dia va arribar un pastor, un jove camperol. Va arribar només amb un sarró. Quan el rei el va veure, el primer pensament va ser fer-lo fora del palau, però esclar, tothom tenia dret a poder pretendre a la seva filla com a muller, amb la qual cosa el camperol es va avançar, va saludar i es va treure una poma de dins el sarró. Després va treure un ganivet i amb tota la parsimònia del món va obrir la poma, li va donar sencera a la princesa i li va dir: «Majestat, obriu-la, separeu les dues meitats». I la noia, sense saber ben bé què hauria de trobar, de mica en mica va obrir aquella poma i va veure banda i banda una estrella que mai ningú no havia vist abans.